Ai, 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 ai. Benvolguda, castanyera. Hòstima, quin ensurt! Però qui ets? On collons soc? Això és el bosc, no? Que soc viva, que no m'han disparat? Sí que t'han disparat. Sí. Però on? No veig cap ferida, no em fa mal pas res? Que m'has curat? Has mort. Com que he mort? Què collons vol dir això? T'han foradat el cervell. I ara ets morta. Estàs ninot. Ai, me cago en l'hòstia. Ai, me cago en l'hòstia. I ara on soc? Què és això? Què és el cel? És l'infern? Què és? No existeix tal cosa, castanyera. Ni cel, ni infern. Tot és mentida. Ets a un pas de desaparèixer definitivament. Què collons vols dir? Pots ser més concret, si et plau? Les persones que morim assassinades se'ns dona una oportunitat per tornar al món dels vius. A buscar venjança. Ah, ostres. I com ho saps? Qui t'ho ha dit? Perquè deu fer poc que et van assassinar, tu, no? No. Fa molt. Fa segles. El que passa és que encara no he utilitzat la meva oportunitat. Collona, sí que t'ho estàs preparant bé, no? Potser massa, també t'ho dic. Ha de sortir perfecte. No, sí. Poc que n'haig de fotre res, jo. Escolta, si jo vull utilitzar la meva oportunitat, ara, ja, què haig de fer? A qui li haig de demanar? A ningú. Només has d'esperar que arribi el dia. Quin dia? Com que quin dia? Doncs el nostre dia. El dia dels morts. Ah, cony, clar, té sentit. Perdona, si com que ets tan intens, dic, potser no està sent explícit, potser vol dir alguna cosa sense ser-ho. Saps el que vull dir? Mare meva, ja no hi ha morts com abans. Ei, on vas? A vostè què li sembla? La meva venjança no es planejarà pas sola. Mare de Déu, senyor. Que, per cert, no existeix. Quina decepció, també ho haig de dir. Escolta, potser no cal que t'hi escarrassis gaire, perquè després, com surti malament, veuràs tu... Com et dius? Em dic Joan. Oh, Joan! M'encanta el nom de Joan! Ostres, que quina emoció, em recorda quan era petita, que a l'escola cantàvem una cançó que deia: en Joan Petit quan balla, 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 balla. En Joan Petit quan balla, balla amb la mà, mà. Amb el peu, peu. Amb el cul. Amb la cama, cama. Amb el cap. Ara balla en Joan Petit.